eh sé clar que gjordui per nous ser un matç important per la per el campionat, si un matç eh amb pocs importants per per guanyar les campionat. O jo duile el resultat ser ser positiu. Si l'adversari que ha guanyat i sé evidentment ser ser important, ser ser resultat no definitiu perquè hi ha encara pocs matç eh, per joer. Eh, a après de set matj no continuó, avec amb la, la chance la canç de guanyar el campionat, mantenó elia plus de Tánger, se Hassani Agadir, se no que són eh en set possibilitat, en de guanyar el campionat, eh uh, un resultat, uh, si un resultat negatiu, me eh uh, no puc bomenute uh, bom monté set situació